Nota molt important per a tots els pares d'alumnes de la Comunitat Valenciana. El pancatalanisme pressiona moltíssim per a triar sí a la valencià en l'elecció de la llengua vehicular en l'educació que comença el 25 de febrer. Mai abans els pares han pogut triar i això preocupa als nacionalistes catalanistes que volen seguir imponent el seu català en les aules valencianes com han fet fins ara. El seu català que ells diuen valencià i que és una llengua aliena a la valenciana. Les institucions catalanistes no volen perdre les seues subvencions, però l'argument de deure de protegir a la llengua valenciana perquè si no es perdrà, cada vegada és més difícil de concedir. Primer, perquè molts ja saben que el que volen continuar imponent en l'educació no és valencià, sinó català. I segon, perquè la llengua valenciana mai va a desaparèixer. És una llengua que existís fa més de 1000 anys i encara que la BL i unes altres institucions i partits polítics pancatalanistes estan intentant des de fa dècades eliminar la llengua valenciana, no ho han aconseguit. I no a soles es tracta de la llengua en la que eduquen, sinó també del contingut dels llibres de text de les editorials catalanistes com per exemple Bromera, en les que s'ensenyen una història falsificada als nostres fills. Parlen del Regne de Catalunya, de reis catalans i de la corona catalano-aragonesa com si en algun moment de la història haguera existit. No deixes que ideologitzen els teus fills, que no t'enganyen. El valencià i el català no són la mateixa llengua. El valencià és una llengua mil·lenària que té el primer sigle d'or de totes les llengües del món, el sigle d'or de les lletres valencianes. El català que s'utilitza avui en dia fon un invent del segle XX. Abans d'això, els catalans utilitzaven un dialecte provençal. A més, no existia literatura en llengua catalana rellevant abans de la meitat del segle XIX. Lo trist és que en esta elecció de la llengua base no es pot triar a la llengua valenciana en la normativa valenciana de les normes del Puig. A soles es pot triar entre el castellà i el català de l'ABL. Voteu bé! Voteu sí al castellà per a protegir a la llengua valenciana i per a lluitar contra la imposició del català de l'ABL i la substitució de la nostra llengua valenciana per una altra que no és la nostra. Votar sí al valencià és a soles recolzar al pancatalanisme i l'adoctrinament dels nostres fills. Obriu els ulls als vostres amics i pares. Visca València i la seua dolça i mil·lenària llengua valenciana!